bon viatge faci la cadernera. Per vosaltres un almut i per jo una barcella. Una història que vos contaré que si sentiu l'escoltareu i si l'escoltau la sabreu. Conten que quan les bèsties parlaven i les persones callaven, hi havia una vegada un poble que estava enmig d'unes muntanyes. En aquest poble, però, hi havia una bèstia que tenia atemoritza tot el poble. Aquesta bèstia podia volar, podia caminar i també podia nedar. I tenia una ala tan pudent, que només qui el respiràs li produïa la mort. Sabeu què era? Sí, era un drac. Aquest drac feia que reinàs el terror a tot el poble. Preocupats per la situació, els habitants van pensar que per donar de menjar al drac, cada dia li donarien una ovella. És molt trist viure així, aquest drac mos té assustats. És molt trist ser feliç perquè el drac mos vol menjar. No sabem què hem de fer, això no s'acaba mai. Els que surten al carrer ben segur no tornarà. El drac ferotge té molta gana i que més que menja no se li passa. El drac dolent és un dolent que vingui ja un heroi valent. El drac ferotge té molta gana i per més que menja no se li passa. El drac dolent és un dolent que vingui ja un heroi valent. Sí, així que les ovelles se varen anar acabant. I després li van donar vaques. I després li van donar cavalls. I després gallines, però també se varen acabar. Així que varen decidir que perquè el drac no vengués a atacar el poble i no passàs gana, li donarien cada dia una persona i ho farien a sorts. Amb tanta mala sort que el primer dia del sorteig va tocar a la filla del rei. La princesa era una al·lota molt guapa, amable, simpàtica i intel·ligent, i tenia el cor robat a tots els habitants del regne. I per això molts d'ells se varen oferir com a voluntaris per anar al lloc de la princesa i ser donats pel drac. Quina pena, quin espant, a la princesa li ha tocat. El drac l'espera, ja veuràs, que la princesa menjarà. Princesa, pobreta, el rei està molt trist perquè la seva filla ara haurà de partir. Les joies, sabates, corones i castells de res no li serveixen per més que sigui rei, per més que sigui rei, per més que sigui rei. Sí, fins i tot el rei se va oferir per ocupar el lloc de la princesa i ser devorat pel drac. Però la princesa va dir, no, jo som una més del poble, així que decides que me sacrificaré per tothom. I ell va anar i va ser la primera sacrificada. La princesa tenia molta por, esclar, però se'n va anar cap a les muntanyes mentre tot el poble estava molt trist i afligit. I quan estava de camí, va veure per mig de les muntanyes com de sobte va aparèixer un cavaller. Aquell cavaller duia una armadura brillant i anava muntat damunt d'un cavall blanc. La princesa, tot d'una que el va veure, el va advertir. Fugiu, fugiu, noble cavaller, perquè vendrà el drac i vos devorarà. I el cavaller li va contestar. No patiu, jove donzella, jo he vengut expressament. Si som aquí és per protegir-vos a vos i per alliberar el vostre poble d'aquest drac. No havia tingut temps d'acabar com de la cova que allà on estava el drac va sortir ràpidament. La princesa horroritzada, però el cavaller ja estava preparat, així que va començar una breu però intensa lluita. El cavaller li va tirar la seva espasa en el drac, però el drac va obrir les seves ales amunt i la va esquivar. Després, quan baixava cap a terra, va fer una bufarada de foc i quasi li crema el cul al cavaller. Però el cavaller va aconseguir esquivar també i, aprofitant que el drac estava despistat, va agafar la seva llança i la va clavar en el cor del drac. I el drac va quedar mal ferit i va morir. Després de la sang del drac en va sortir un roser
amb les roses més vermelles que ningú havia vist mai. El cavaller va agafar una rosa i li va oferir a la princesa. El rei, tot d'una que va veure que la seva filla havia sobreviscut, se'n va anar corrents cap a ell i la va abraçar molt fort. La princesa estava molt agraïda i en veure aquesta gran valentia del cavaller li va oferir quedar-se a viure en el poble amb ells. El cavaller va donar les gràcies, però s'hi va negar. Ell encara tenia moltes aventures per viure i potser encara hi havia molt de pobles allà on el necessitaven. Així va ser com Sant Jordi va partir del poble. I quan marxava, per mig dels carrers d'aquell poble, enmig d'aquelles muntanyes, la gent sortia de les seves cases sense por i cridava molt alegrement: Visca Sant Jordi! Visca el cavaller! Visca el cavaller! Visca! Sant Jordi era un valent soldat, Sant Jordi era un valent soldat, Sant Jordi era un valent soldat, on sol va matar el drac. Oli, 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 ju, oli, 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 ju, oli, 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 ju, oli, oli, ju, ju. Per demanar un fort aplaudiment, però fort de veres per anar a Cecília. Moltes gràcies. Sant Jordi era un valent soldat, Sant Jordi era un valent soldat, Sant Jordi era un valent soldat, on sol va matar el drac. I compte portat, que aquest conte s'ha acabat i un